always look on the bright side of life. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling... Per què ha triat aquesta cançó? Bé, per la pel·lícula, per la música, que és una música molt, molt entretinguda, i per la lletra, que sempre és de buscar la part positiva, la part brillant de la vida, la part bona. Quin és el seu llibre preferit? Només un seria molt difícil de dir, però com que m'agrada bastant la novel·la negra, crec que pot ser Ferran Torrent, el No emprenyeu el comissari, que va ser la primera novel·la negra que vaig llegir i que em va enganxar una miqueta i vaig poder... anar veient que hi havia novel·la negra, es podia explicar moltes parts de la realitat que a vegades les novel·les convencionals no sempre tocaven. I l'últim que s'ha llegit? Doncs ara m'estic llegint un que es diu Pobles perduts, no va arribar per Sant Jordi, i bé, són uns escriptors que parlen d'alguns dels pobles que estan abandonats. D'aquí a prop de la Noguera n'hi surten tres, surt el de Dragó de Noguera, el de Finestres i el de Rúbies, de dalt al Montsec. I bé, és entretingut de llegir i de veure, diguem-ne, com un món que s'esvaeix, no? Que tenien molta vida no fa masses anys i de cop i volta veure aquesta sensació una miqueta de que les coses s'acaben. Si s'hagués de definir a partir d'una pel·lícula, quina seria i per què? Ara fa bastant temps que no vaig al cinema, només vaig a veure cinema infantil des de fa uns quants anys, per tant no estic molt al dia del cinema... el cinema actual, però m'agrada molt el cinema clàssic, i si haguéssim de triar una pel·lícula que al seu moment me marqués molt, m'agrada molt La missió, que sortia el Robert De Niro, Jeremy Irons, i la música aquella amb aquells paisatges i el que explicàvem sobre la conquesta d'Amèrica i tal, era una pel·lícula que en el seu moment me va agradar molt. Una virtut? Una virtut crec que en tot cas seria la justícia. M'agrada que cadascú tingui el que es mereix, que cadascú tingui el que pertany i ser just amb les actituds de la vida. Un defecte? Un defecte ho poden dir en tot cas els que van sovint als plens durant els seus anys, sovint una mica tiquismiquis, és a dir, sóc capaç d'agafar decrets i punts del ple i examinar-los a vegades potser fins a l'excés, no? Perquè tinc aquest una mica de caràcter tiquismiquis que vull que les coses surtin molt bé, que tot estigui molt controlat. Què valora d'una persona? Bàsicament l'honestedat. Que sigui honesta, que realment el que digui, el que faci, vagin amb conseqüència i, per tant, que una persona sigui honesta. Què no suporta? En aquest cas, la intolerància. Les persones que són intolerants cap als altres per maneres de pensar, per maneres de viure, per maneres... Hi ha gent que creu que té la veritat absoluta i la intolerància a mi em molesta especialment. Quin lloc de la ciutat li agrada més? Bé, jo vaig néixer a la plaça Mercadal, des de la plaça Mercadal veiem Santa Maria i de fet sempre que vas a fora de Balaguer, quan veus Santa Maria dius ja ets a casa, no? Per tant, la part que m'atrau més és Santa Maria. I menys? Menys. Jo crec que Balaguer el que no li fa justícia són les entrades. Les diverses entrades que hi ha a Balaguer per carretera no fan justícia a la ciutat que hi ha darrere. És a dir, penseu en qualsevol direcció i tenim unes entrades que no corresponen, diguem-ne, a la ciutat que tenim. Per què va decidir presentar-se com a alcaldable de Balaguer? Bé, això ja quasi és un procés, no? És a dir, primer donar suport des de fora a candidatures, en aquest cas del Rafael Molina, després, en un moment determinat, vaig anar com a independent en llistes, posteriorment vaig anar de número 2 fent equip amb el Jaume Canal, i ja semblava que tot portava cap a que s'hagués de fer el pas definitiu, i sí, de fet va acabar fent-lo, i molt amb aquella màxima de Joan Fuster, que la política o la fas o te la fan, i en aquest cas nosaltres vam decidir que miraríem de fer-la. Què farà el dia 24 de maig al matí quan es llevi? Doncs esmorzar, anar a votar segurament molt aviadet, i després rondar una miqueta per els diversos col·legis per veure que tot funcioni bé. Serà un dia normal, en tot cas cap al vespre sí que potser la cosa pot estar una miqueta més mogudeta, però al llevar-nos la veritat és que bé, suposo que els nervis aniran increixent i serà al final quan ja veurem què passa. Deixem la part personal i entrem en el que interessa.
Quin és l'eslògan del seu partit per a aquesta campanya? Primer vam triar un nom de candidatura, vam voler que hi hagués el nom de Balaguer per deixar clar quin era el nostre objectiu. Diguem Esquerra per Balaguer. Som Esquerra Republicana, però som Esquerra per Balaguer. I el lema és ara és l'hora de les persones. Per què han elegit aquest eslògan? Perquè creiem que ara és l'hora de les persones, ara és l'hora d'ajudar les persones, ara és l'hora de fer un urbanisme que pensi en les persones, ara és l'hora, diguem-ne, de fer les coses que realment actuïn directament damunt de les persones i no aquelles grans coses, aquelles grans obres que moltes vegades eren una mica alienes al que realment necessitava la gent. Quines creu que són les potencialitats de la ciutat? Jo crec que la gran potencialitat que té és la seva situació. Està a mig camí entre l'Horta i el Secà, Balaguer està a mig camí entre la muntanya i la plana i, per tant, crec que el sector agroindustrial, que nosaltres donem molta importància amb el nostre programa, el fet de poder mirar endavant i buscar una manera de ficar fort Balaguer en aquest sector, crec que és una de les grans potencialitats que pot arribar a tindre. Tenim molta producció, tant agrícola com ramadera, i en canvi després això no es converteix en un augment de valor afegit que també donaria molta més feina i donaria molta més riquesa a la ciutat. Què s'hauria de millorar? De Balaguer? Jo crec que una de les coses que cal millorar és aquesta mena d'autoestima que a vegades ens falta per poder emprendre projectes de mig i llarg termini. Moltes vegades les polítiques que es fan són d'aquestes que es diu de vol gallinaci, no? És a dir, d'avui per demà. Estan molt contents quan arregles una cosa, arregles una façana, fas un pla ocupacional, fas coses d'aquestes, però si no mirem una miqueta més enlluny de cap on volem que vagi Balaguer i no s'hi comença a treballar, al final no, vas una mica a la deriva. I creiem que una de les mancances més grans que té Balaguer és aquesta, no? Poder afrontar projectes a mig i llarg termini. Enumeri dues actuacions que creu que s'han fet bé els darrers 4 anys. Els 4 anys, home, evidentment, disminuir el deute era una cosa que molt probablement manés qui manés s'hagués vist obligat. En aquest cas s'ha aconseguit una bona disminució del deute, s'està per sota del 100%, és a dir, jo crec que és una cosa bona, diguem-ne, a destacar. I l'altra, les obres que només de fet se poden fer aquesta en pressupost 2015, perquè la resta d'anys quasi no hi havia pressupost per fer inversions, i que són els camins escolars, eliminar les barres arquitectòniques i tota aquesta mena de mesures que de fet ja van en aquest sentit d'apropar les persones, i en aquest cas són mesures que nosaltres des del grup d'Esquerra havíem proposat a l'equip de govern a canvi de votar pressupostos de cara a poder tirar endavant tota aquesta mena de mesures. Ens podria dir dues actuacions que creu que s'han fet malament? La que segur que s'ha fet molt, molt malament és la gestió de personal, la gestió del tracte a les persones. Especialment ja s'ha vist amb l'escola de música i amb les llars d'infants, però especialment amb l'escola de música. S'ha arribat amb unes situacions i també amb el tema d'intervenció, és a dir, hi ha hagut tot un tema de gestió personal, del personal i de la manera de gestionar-lo, que no ha sigut pas, diguem-ne, el millor de la legislatura, ni molt menys. I per altra banda, jo crec que també hi ha hagut una altra cosa que ha afectat molt a molta gent, que és el tema de que s'hagin fet els pressupostos sempre aprovats excessivament tard. I aleshores, clar, t'has trobat que tant les entitats esportives com les associacions culturals, etc., les han passat magres durant aquests 2 anys degut a aquesta dilació en aprovar els pressupostos, que hi ha hagut vegades s'han aprovat. Un pressupost, recordo, es va aprovar el dia dels innocents d'aquell mateix any, és a dir, el 28 de desembre de l'any en curs. Només va tindre vigència un sol dia. Per tant, vol dir que vam estar tot un any sense pressupost. Quines haurien de ser les prioritats de la ciutat en la propera legislatura? Jo crec que hi hauria dues prioritats. Les prioritats a curt termini, que en aquest cas seria el promocionar turísticament i comercialment Balaguer, que això hauria de crear més ocupació. Això també hauria d'anar junt també a mig termini amb tot el tema de la formació, els mòduls, la formació d'adults, tot això està molt abandonat. I creiem que és clau per poder tindre personal diguem-ne qualificat i que les persones siguin més fàcil de situar-se dins el mercat de treball. I per altra banda, començar a fer, diguem-ne a mig i llarg termini, començar a ficar les bases perquè tot el tema agroalimentari sigui clau, en aquest cas a Balaguer. Hi ha tot un moviment, que és un moviment gastronòmic, que ja vam veure l'altre dia amb la donació del Morter, que hi havia la restauració i que hi havia gent d'empreses del sector, diguem-ne, més tirant cap a gastronòmic, i caldria lligar-ho tot per poder fer, diguem-ne, que tot estirés, tant del sector agrícola i ramader, que són els que ficarien les matèries primeres, la transformació i finalment el producte
acabat que pot ser per vendre fora o per servir, diguem-ne, en gastronomia. Creu que aquestes eleccions municipals estan condicionades pel procés sobiranista? Més que condicionades, jo crec que serà una peça que la gent tindrà en compte. És a dir, difícilment algú que cregui que Catalunya té dret a decidir, que té dret a decidir sobre el seu futur, acabarà votant, diguem-ne, forces que li neguen aquest dret. Per tant, segur que d'una o d'una altra manera el procés sobiranista tindrà, diguem-ne, força dins de la decisió de vot de la gent. Quin seria un bon resultat per vostè i el seu partit el dia 24 de maig? Bé, un bon resultat és difícil de dir. Hi hauria el resultat quantitatiu, que això seria fàcil de dir, és a dir, ni trau 6-7, dius, ha anat perfecte, però podria ser una victòria amarga si després això no permet que tu estiguis, diguem-ne, governant i fent les polítiques que creus que s'han de fer a Balaguer. Per tant, el número, el resultat, en tot cas, no seria tant sinó el fet en si de que la conjuminació de tots els resultats permetés que Esquerra Republicana pogués tindre l'alcaldia i el govern de la ciutat. I un resultat dolent? També el mateix, podríem tindre un resultat bo i ser, diguem-ne, una amarga victòria. És a dir, te podries quedar amb una combinació de grup de tal manera que amb un resultat bo ens quedéssim, diguem-ne, sense poder aplicar les nostres polítiques. Nosaltres no anem a buscar el resultat quantitatiu, sinó el fet de poder aplicar les nostres polítiques. El número suposo que després ja sortirà. Creu que el partit més votat el proper 24 de maig és el que hauria de formar govern? Bé, això és un tema recurrent, diguem-ne, sobre la força més votada. En aquest cas, jo crec que especialment serà difícil que pugui ser automàtic per una senzilla raó, perquè preveiem, diguem-ne, una dispersió de vot que pot arribar a fer que el partit més votat tingui un número de regidors, en certa manera, que sigui quasi insignificant respecte al que es necessita per la majoria. La majoria són 9, ara imaginem que algun trau 5 i aquell 5 digui, oh, com que n'he tret 5, ja m'ho faig sol, no tindria massa sentit. És a dir, se presenten 8 forces polítiques, igual que fa 4 anys, el que passa que fa 4 anys no semblava que moltes d'elles estiguessin en disposició d'entrar. Ara sembla que la majoria poden tenir moltes possibilitats d'entrar i si hi ha una dispersió de vot, hi ha molts grups, el fet de ser el més votat pot ser més votat amb unes diferències molt, molt petites. En cas de ser necessari, amb quin partit preferiria pactar? A veure, això de les preferències, ja diem, és molt difícil. Nosaltres som bastant pragmàtics des d'Esquerra Republicana i en aquest cas creiem que vam ser prou, diguem-ne, pragmàtics en votar durant un cert temps les polítiques que feia el senyor Aguilar, perquè tampoc hi havia altra alternativa, i ara hi ha hagut 4 anys el senyor Roger i també doncs, hem aconseguit modificar algunes coses de les seves polítiques i donar aquesta estabilitat que alguns, diguem-ne, negaven quan cal recordar que un ajuntament no pot fer eleccions anticipades. Per tant, els que han sortit han d'acabar tirant el govern fins a la següent legislatura. D'ara en endavant, què passarà? Nosaltres segur que només ens votarem a nosaltres, segur que només, no perquè sigui jo, però vull dir, sóc el candidat, però segur que només ens votarem a nosaltres i nosaltres no donarem el vot d'investidura a cap altre candidat que no sigui el propi d'Esquerra Republicana. Si fos elegit alcalde, quina seria la primera mesura que prendria? Potser pel meu caràcter no sóc molt de mesures, diguem-ne així, estrafolaris del primer dia a primera hora, perquè crec que el que cal és molta feina. Per tant, segurament el primer que faria és convocar el meu equip i ficar-nos a treballar. El que cal és fer molta feina, treballar molt i ja n'hi han sortit més coses, moltes d'elles. Potser tindran un termini curtet, altres mitjà i altres pues a més llarg termini. Però això com a mesura estrella, dir, quan arriba, bé, no hi creiem massa, entre altres coses, perquè com ha anat passant reiteradament a la gent que arriba a l'alcaldia, no sempre acaba sabent l'estat exacte de les coses fins que t'asseus a les taules, diguem-ne, i comences a obrir calaixos i a remenar papers. Per tant, segurament el primer que faríem és això, ficar-nos a treballar. Per què creu que vostè hauria de ser alcalde de Balaguer? Bé, justament per les polítiques i pel tarannà que volem portar. Nosaltres hem diferenciat molt el que són mesures de programa, les mesures que són coses que s'han de fer, de el com s'han de fer aquestes coses. I el com s'han de fer, nosaltres estem parlant de transparència, de treball en equip, de participació, estem parlant d'uns valors que creiem que nosaltres podem aportar, i en aquest cas, personalitzant-me a mi mateix, que em fas la pregunta a mi mateix, crec que és possible, diguem-ne, que aquestes feines se puguin fer amb aquests valors que nosaltres diem i, en aquest cas, jo i el meu equip som capaços de poder estirar endavant. Acabi les frases. La situació actual de Balaguer és...
Jo crec que és una situació una mica d'impàs. Després de 24 anys, sí que va haver 4 anys a Borràs, però 24 anys a Aguilar, semblava que el canvi era una cosa que era, diguem-ne, necessària. De fet, ens presentàvem amb el nom de canvi l'anterior vegada, no? I ens vam trobar que amb 4 anys de Rogent hi ha hagut més que suficient i ara no anem a proposar altra cosa que nosaltres, que moltes vegades hem anat aportant idees, hem anat aportant valors i coses dins de la gestió de l'Ajuntament de Balaguer, puguem ser directament nosaltres els que podem tirar endavant les polítiques que estem presentant. El Balaguer del futur ha de ser... Jo crec que el Balaguer del futur ha de ser una miqueta més ambiciós, hem de poder tindre molta força amb sectors claus, amb sector turístic, amb sector agroalimentari, i crec que el sector cultural també, amb l'entorn que tenim i molts dels monuments que tenim, ha de tenir molta força. Hem de poder capitalitzar tot això perquè, a cap i a la fi, malgrat que Balaguer no arribi als 17.000 habitants, sí que tenim una àrea d'influència de comarca i fora comarca molt gran. I això creiem que ha de ser possible de capitalitzar cap a Balaguer. Per tant, Balaguer acaba sent una capital més àmplia que no pas el territori que actualment seria Signe. Abans de finalitzar, però, li toca mullar-se. Agafi la pissarra i mostre'ns la seva porra dels resultats d'aquestes eleccions municipals. Ja està escrita, per tant, aquests són els resultats. Crec que hi haurà un empat tècnic a Esquerra Convergència amb 5. Si tenim sort, podem ser la força més votada. Socialistes 3-4, el PP crec que mantindrà l'1. CUP podria anar entre 1 i 2, Ciutadans entre 0 i 1. Ciutadans 1, Iniciativa entre 0 i 1, i ara sí crec que no sortiria. Com podeu veure, una legislatura mogudeta. Des de Balaguer Televisió li donem les gràcies per haver accedit a participar al qüestionari i li desitgem molta sort el proper 24 de maig i molts encerts en el cas que vostè sigui elegit pels ciutadans com a alcalde de Balaguer. Moltíssimes gràcies. Thank you.